quiere aquí al grau del segle XX. I en primer lloc, donem la benvinguda al regidor de Agricultura i diputat provincial Vicent Sales, al regidor de Seguretat Pública i Festes Ximo Torres, als regidors Joan Morales i Jesús Grau, a la regidora Ali Brancal, a la presidenta de la barraca Alejandra González, a los nostres màxims representants Teles, Nerea Villazuelo, Paula Rafels, als presidents Igarki Morales i Antonio Tirado, al diseñador del llibre, Jorge Ortiz, y a la gent que ha col·laborat de la barraca i a Xavi Olivares. Avui, en este puesto tan especial per a molta gent, presentem un llibre del poble per al poble. Com així diu en la contraportada, els malnoms són, sense cap mena de dubte, una part fonamental de la identitat d'un poble. I avui el que farem serà presentar-vos una part de la nostra història, de la gent que forma part d'aquest grau en el segle passat. I per començar l'acte serà Vicent Ortiz, membre de la barraca, el cacauero en aquest cas, el que ens parlarà d'aquest projecte. Bueno, pues, molt breu, el que voldria és explicar-vos una miqueta com va sorgir la idea de fer aquest llibre. Fa molt de temps que a la barraca volíem fer una sèrie de llibres sobre estudis i investigacions que fan referència a qüestions del grau. Entonces vam anar al nostre investigador per excel·lència, que era Sergio Ferrer, i li vam proposar la idea de fer un llibre de malnoms en el recull actualitzat de la llista de malnoms que tinguera, més la col·laboració que nosaltres li podrem oferir a nivell tècnic i a nivell de treball de camp que ell no podia fer, i intentar aconseguir el major número possible de malnoms. Sergio ja el coneixeu, una generositat absoluta, perquè des del primer moment ens va dir que sí, no va ficar cap impediment, li vam dir que volíem fer una edició un poc al nostre gust, sense que ell tot em va dir feu el que vulgueu, jo me fio totalment de vosaltres, estic a la vostra disposició, i així ha sigut allà els mesos de preparació i de fer el projecte. Després vam parlar amb Vicent Domènech per a que us faré un pròleg al llibre, per a que explicaré per a la gent que no quede massa clara la importància que tenen els malnoms per a una col·lectivitat com nosaltres. Hem fet un treball fantàstic que apareix en el llibre, en el pròleg. Després tocava el tema de la maquetació. Abans d'això, per a fer el treball de camp vam comptar en la col·laboració, a banda de la gent de la barraca, de Xavi Olivares, Manollet, que ha fet un magnífic treball de camp, parlant amb gent, aconseguint fotografies i tot això. I després, el tema de la maquetació, vam parlar amb el dissenyador del grau, Jorge Ortiz, li vam explicar un poc la idea que teníem, que volíem que fos com una espècie de diccionari de malnoms i li vam comentar un poc les nostres idees, ell ens va dir les seues idees i entre tots crec que han fet un treball molt xulo, ha quedat una cosa molt límpia, molt polida i molt agradable de llegir. Com no, donar les gràcies perquè aquest projecte sense la col·laboració de l'Ajuntament seria impossible fer aquest tipus de coses i res més, esperar que us agradi, que ens hagueu molt, s'ha fet amb molt de carinyo, el llibre està fet amb molt de carinyo per part de tots i esperem que el disfruteu i com li dic moltes voltes a Sergio, ell no és conscient del treball que fa, del legat que ens està deixant al grau i si no fos per gent com ell, aquestes coses totes se perdrien i esperem que això també us sapigueu veure en el llibre i que sobretot que el disfruteu. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Vicent. En el front del llibre, escrit per Vicent Domènech, que diu àlies, sobrenoms, pseudònims i malnoms, diu Vicent Domènech que a Sergio Ferrer és una de les persones que el grau més li agrada. Amb tots vostès, Vicent Domènech. Bé, per començar, el capítol dels agraïments, que com inicia el pròleg, el primer agraïment que li faig és justament a Sergio Ferrer, una persona molt vinculada al grau, del seu infantet, de tots els seus coneixements, dels seus pares, i que d'alguna manera està recordant o recuperant i guardant la nostra història. O bé a través de les seves fotografies, que són documents gràfics molt importants i que no s'haurien de perdre mai, o bé
a través dels seus escrits que ací i allà va publicant a poc. Per tot això, crec que cal agrair molt en sèrio a Sergio aquest esforç que fa. El segon agraïment és per al col·lectiu La Barraca. El col·lectiu La Barraca, format per uns joves que no són els joves, comparats amb mi sí que som els joves, i els que estem així, però sí que són uns joves que la seva inquietud cultural ha estat sempre ahí, i des de fa 25 anys, o no sé quants anys portem ja, 30 anys, doncs 30 anys, per tant, són joves de 30 anys més. La cosa és que han anat fent i han anat consolidant i guardant part d'aquesta història col·lectiva que és el Grau. Preocupats per el Grau. L'altre agraïment és molt important. És important perquè la Barraca ha tingut una gran idea de fer la presentació del seu llibre a aquest lloc tan emblemàtic del Grau, com és el bar Les Planes, el bar del senyor Amadeu i de la senyora Maria, el bar del seu fill Tinet i la seva nora Montse, dels seus nets Vicent i Carlos. Com veu, és una generació que ha passat per ací, i tots els del Grau, d'alguna forma, el lloc és inqüestionable, el lloc és fantàstic, i crec que això també és un detall que cal agrair-li al col·lectiu La Barraca. Clar, també agrair a l'Ajuntament de Castelló totes aquelles coses que fa per possibilitar que aquesta iniciativa cultural no es perga. Molt bé. Crec que ho he deixat cap agraïment. I si m'he deixat algun agraïment a l'il·lustrador també li cal agrair-li, que des del teu silenci fas coses molt interessants. Per tant, jo et dono les gràcies molt sincerament. Has fet diverses cosetes i no vols mai destacar, però tu eres una persona important, jo pense que per a vosaltres i pel Grau. Bé, quan me van demanar des del col·lectiu La Barraca, diu, tu faràs el pròleg d'això que vol fer Sergio Ferrer? Jo a La Barraca li dic que no, és un defecte que tinc. No vaig dir-li que no i per tant m'apunto en un bombardeu, li dic qualsevol cosa i jo vaig allí, marxa. I la veritat que quan estava treballant el programa estava disfrutant, ho passava bé i recordava, i este matí i estos dies que he vingut així venia pensant, dic, bueno, què es dirà aquesta gent? Perquè hi ha molta cosa, la dic al pròleg, que no es tracta de llegir el programa. I jo dic, mireu, a mi tots me coneixen per Domènec. La gent, poca gent sap que soc Vicente Domènec Querol. Poca gent sap això. Clar, vol dir que el meu nom és Domènec? No, el meu cognom és Domènec. I l'única cosa que queda i quedarà per el temps serà el meu cognom. Però clar, jo sempre he pensat que els malnoms són part de la història de la història d'un poble i del col·lectiu d'un poble. Col·lectiu d'un poble que si no guarda, si no respecta la seva història, no respecta la seva identitat. Malauradament, al Grau estem patint d'este mal. La nostra identitat s'ha de recuperar. La tenim que mantenir, no recuperar perquè per desgràcia és impossible, hi ha moltes coses, però sí que almenys mantenir i animar a que no decaiga. Per això és bo que impliquem gent com la Barraca o que la Barraca estigui implicada en aquest projecte. Bé, jo per què dic que és important això? Mireu, jo per signar l'article signe Vicent Domènec Querol i dic Meto i Peturro, que són els meus noms paterns, Balandra i Caica, que són els meus noms materns. I dic, orgull de genealogia. Jo estic orgullós. Com veureu, respecte i recorde molts els noms de la meva família, tant del meu pare com el de la meva mare. El del meu pare procedeix de Torreblanca. Jo soc descendent de Torreblanca, soc nascut a Torrenostra, a Bormar. Els de ma mare procedeixen de Penyíscola, perquè els meus avis
mariners eren de Peníscola. De fet, el malnom balandra és justament perquè hi havia una barca que es deia la balandreta, i un model de barca que es diu balandra, per això el malnom. Que van comprar una barca i la van portar i era una balandra. I clar, balandra, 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 es va quedar balandra com malnom. Cala Portals, veus? Ja me'l recordé. És un model de barca. Val. Per tant, torno a repetir. Recordar la identitat de l'un, recordar els malnoms, recordar aquestes coses que estem dient, no ens ha de deixar-nos de menos. És al contrari, ens ha de donar orgull. Orgull de ser, orgull d'estar. Mireu, la Societat Valenciana de Genealogia està treballant moltíssim per recuperar malnoms de tots els pobles, perquè considerem, com a valencians, que és important que mantinguem aquestes arrels, perquè, com us he dit, qui perd els seus arrels, perd la seva història. Gràcies. Moltes gràcies, Vicent, per la teva col·laboració i el teu pròleg. I arriba el moment d'escoltar a l'autor del llibre, el nostre benvolgut amic, Sergio Ferrer d'Almenara. Sergio, a una veu, té 85 anys. 85 anys. Des de l'any 2000 ha publicat en este 5 llibres i té una vitalitat espectacular. A tots vostès, Sergio Ferrer d'Almenara. Tienen valor popular per llevant i per ponent. Després d'això que he dit, doncs moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres i a tots vosaltres me permetireu que vos englobe dins de la paraula amics. Per a mi, tots, cada un a la seva edat, el considera un amic perquè no és que vos conega a vosaltres. Ha conegut a vos conega a vosaltres, ha conegut als vostres pares, als vostres avis, en fi, a tota la família per raó de la qualitat. I per a mi sempre, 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 ara per al carrer, i sempre m'han dit adiós, bon dia, primo, adeu, bueno, i aquesta manera de dir-vos que teníem estilograu, i dic teníem perquè avui en dia, desgraciadament, la cosa ha mai no canviat. Moltíssimes gràcies, amics, per la vostra presència. Moltes gràcies, amics, per la vostra ajuda i col·laboració en tots els aspectes. Us heu apoyat sempre, que és gust de dir de la barraca, que han estat sempre en el camp de bandera de tota la lucha que han tingut en la edició i publicació d'aquests llibres. Aquests llibres que han sigut producte d'un interès, unes ganes, un desig de col·laborar i fer alguna cosa per al grau. Cada llibre dels que n'hi ha hagut abans ha tingut un tema. Este va ser el tema dels malnoms, els apodos. Això ha sigut una relació corregida i augmentada. La primera relació d'apodos que se va fer en el primer llibre, el grau, mi grau, que entonces van ser sobre 458 i que en aquesta edició passen els 700. N'hi ha encara una sèrie de malnoms que estan sense identificar, però que queda poca de bueno, els malnoms, el malnom és simplement el document nacional d'identitat d'èpoques precedents, d'èpoques passades que al principi, quan això hi havia 4 barraques, era Pepito, Juanito i Manolito i Luisita. Després va resultar que quan se'n van més era Luisita, però Luisita la filla i a medida de que anaven augmentant la població, tenien que anar-hi Luisita tal, però és que és la filla de l'Espardenyera, o és que és la filla del de la taverna, i deixa per una manera, o si havien quedat boix o tort, o tartamudejada, o tenia qualsevol circumstància, però li aplicaven el nom, o un individu que venia de Peníscola de Torreblanca, del Cavallero del Canyamelar. D'aquesta forma i manera van aparèixer els apodos esmolos, no estil grau solament,
sinó que és en tot Llevant i en tota Espanya, que és producte del document nacional d'identitat d'edats anteriors. Avui en dia, conforme diuen, la cosa deguda a la globalització, deguda a la forma de viure, deguda a la manera que s'hi vivim tots, no vos diré que ni millor ni pitjor, vos diré senzillament que la forma manera diferent de viure que tenim fa 50 anys enrere, ara se viu d'una altra manera, i això és una de les coses que si no anem cuidant o si no anem en una miqueta de cura pues anirà desapareixent. Forma i manera de que tots figuem una espenteta en la matèria que cada un, no dic domini, però que sí que la faig en més plaer, en més agradable, i que cada un vagi aportant un tema que vagi augmentant el fons comú per a que hi hagi, diguem, un arxiu, no dic històric, perquè el grau en principi fa 35 anys, segons jo no tenia història. Al cap de 35 anys veig que s'han fet llibres tratant d'economia, de política, de geografia, de l'augment de població de l'Europa, que n'hi ha hagut moltíssims temes i s'han fet i s'han omplint. Però que segueix a cada un que tingui, animem-nos i avall. Simplement això. Moltíssimes gràcies a tots. Doneu-li una bona benvinguda als llibres, que ha quedat molt bonic, molt aciat. Tant l'equip de redacció de la barraca, com els col·laboradors, com tots aquells que s'han involucrat, s'han lluit, entre tots han aconseguit una cosa que ha sigut recolzable per vosaltres i a vostès. Vaig a llegir-lo en carinyo, en amor. No busquem coses literàries. Coses literàries això no busquen, no n'hi ha. L'autor no té base literària. L'autor el que té és moltíssim interès, molta gana, molta il·lusió, i mentre Déu me dóna ganes jo continuaré peleant per el grau. Per el grau, el que sigui. Moltes gràcies, Sergio, per este regal que vos has fet, per este llibre que ja forma part de la nostra història. I este llibre, com abans s'han comentat, també és possible gràcies a la col·laboració de l'Ajuntament de Castelló. I serà a continuació el regidor Ximo Torres que ens dirà unes paraules. Bueno, amic Sergio, tu te recordes el primer dia que vas vindre a la Temuncia d'Alcaldia? En aquell muntó de folios va publicar el primer llibre. Te recordes? Pues mira, les publicacions que s'han fet ja, no? L'any 2000, mira que s'han fet publicacions. Bueno, bon dia a tots i benvinguts a aquesta presentació. Regines de les festes, amics de corporació, consellero de cultura i, com no, a la barraca, representant així la presidenta, que sense vosaltres aquestes coses no se podrien fer. Evidentment, ja que té que haver una persona detrás que es comença a escriure, que es comença a investigar i que faci tota aquesta recopilació com ha fet Sergio i altres persones que han treballat en aquest aspecte, en concret en aquest llibre. Però sense la barraca això no podria anar davant. No podria anar davant perquè vosaltres sempre us heu implicat, dieu que 30 anys porteu ja publicant per revistes, fent investigació, i tot això és per a un orgull per a l'Ajuntament i sobretot per a tots els graueros que estigueu allí. Que estigueu allí, com dic, investigant. Investigant perquè són els raels de les nostres famílies. Jo soc Ximo Torres, però jo soc el Rulo. Jo soc el Rulo i ho porto en molta honra. I se malnom del meu abuelo. I la veritat és que no devem, com dia Sergio i com dia Vicent, com dia Antonio, no devem de perdre la identitat dels nostres cognoms. Perquè així la majoria mos coneixem. Pues jo quan vaig entrar a Consellera me diuen ha entrat un xicuelo que li diuen Ximo Torres, no sé qui és, Ernest del Rulo, Joaquimet, Ximet, i això és molt important. Moltes gràcies a tots, seguiu, com deia Sergio, escrivint, treballant i que la nostra identitat no se perdi mai, que és el nostre héroe. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ximo el Rulo, moltes gràcies. Per anar acabant una miqueta aquest acte, diguem, protocol·lari, anem a fer l'entrega d'uns exemplars a les autoritats, regines de les festes i demés, i en primer lloc donem un exemplar a Ximo Torres i a Vicent Sales.
continuació, Joan Antoni Morales ha fet Lluís Grau i Ali Brancat. A la presidenta de la barraca, Alejandra González. Als nostres regidors de les festes, Nerea Piazuelo i Paula Dafes, i als presidents, Igarqui Morales i Antonio Tirado. Al diseñador del libre, Jorge Ortiz. Al colaborador, Xavi Olivares, el panollero. I jo crec que estan tots, no falta ningú. Comentar-vos que a partir d'ara ficarem així mateix el llibre a la venda. Demà el portarem a Paco Gordo. El preu són a 6 euros. I simplement això. Gràcies per vindre i per la vostra col·laboració. I a continuació, Sergio firmarà llibres així mateix. Us ficarem una tauleta i podeu firmar-los. Moltes gràcies.